l'Ajuntament de Sant Cugat ampliarà la xarxa de carrils bici de la ciutat. Ho farà a partir de dos projectes que tenen l'objectiu d'impulsar i promoure una mobilitat més sostenible al municipi i d'aquesta manera reforçar l'estratègia davant l'emergència climàtica. Els dos projectes han estat aprovats per un import de més de 460.000 euros. El primer consistirà en la creació d'un itinerari per a bicicletes i vianants per connectar els barris de Collfabà i Can Magí, per l'avinguda Francesc Macià, la Ronda Nord i connectant amb el carrer de Joan Amades. Entre les obres previstes hi ha actuacions de pavimentació, drenatge, enllumenat, mobiliari urbà i jardineria. Una vegada es faci l'aprovació inicial, l'Ajuntament començarà els tràmits per licitar i adjudicar les obres i està previst que s'executin en 5 mesos. L'altre projecte consisteix en construir nous carrils bici per connectar tres escoles públiques. L'escola Joan Maragall es connectarà amb el centre de Volpelleres, l'escola Ciutat d'Alba amb l'estació de Mirasol, Mirasol Centre i el turó de Can Mates, i l'escola Gerbert d'Orlac amb l'avinguda Francesc Macià i el barri de Sant Francesc. Està previst que les obres durin 4 mesos un cop licitades i adjudicades. A més d'aquesta ampliació de la xarxa de carrils bici, l'Ajuntament de Sant Cugat també està treballant en la zona de baixes emissions per potenciar l'ús de la bicicleta i la restricció de la circulació de vehicles contaminants pel centre de la ciutat.